Ei, hola a tothom, sóc la Brandur, benvinguts al sisè episodi de We Happy Few. Estem aquí un pèl atrapats ara mateix perquè estem en una base secreta de, bueno, secreta de l'imperi britànic. Ah, això ja ho havia fet. Ah, això estava molt vigilat. Toca sortir d'aquesta habitació, és el... Com ho diria? La zona on es queda el general. Crec que igualment aquesta no és bona sortida, però he de sortir per algun lloc. En aquest cas era l'habitació del general, he d'anar cap aquí un altre cop. A tocar el generador, crec, hi havia la clau del generador també allà. Per tant, alguna cosa... He de fer amb això. No sé per on venen. Val. Estan aquí fent exercici, hi ha força gent. Ve un tio per aquí també, està molt content de venir, de fet. He de creuar per aquí, crec. Més que per l'altra banda. Aquí no hi havia ningú. Creua, va. M'agrada jugar una mica. Perquè... Lloc per cada. Val. Molt bé. De moment, pel que sabem, van utilitzar tancs de mentida per fer creure a la població que tenien tancs. Per tant, que havien d'obrir ordre. Hòstia, aquest aquí no l'havia vist. Va, només donar voltes per aquí. Però no veig cap planta per refugiar-me si alguna cosa surt malament. Mira aquí. Atenció a tot el personal. The cook has lost his wedding ring. If you find it in your food, please return it to the kitchen. Thank you. Què, tot recte o què? No puc ser aquí darrere. Merda, aquí no volia estar jo. Tot recte. Val. Hola. Hòstia, és molt complicat, eh? El joc... M'agradaria poder xutar, o sigui, disparar, pagar trets i demés, per poder passar per aquí, seria molt més fàcil. The movie tonight will be Bulldog Sees It Through. This brilliant mystery story stars Jack Buchanan, Greta Gint, with Ronald Shiner as Pug. Som-hi. Tio, aquella ha de sortir per aquí en algun moment i quan surti aprofitaré per passar a la porta. No sé si pillar-lo per banda, també. Depèn de com em vingui. Ah, merda. M'ha donat un segon per apartar-me. Veig per aquí no... Hi ha algú per allà, però no crec que em vegi per aquí. Ojalà, diu, serà cara cul. Va, se m'ha d'estir aquí dins, eh? Hi ha algú aquí?
mystery tonight will be Bulldog Sees It Through. This brilliant mystery story stars Jack Buchanan, Greta Gint, with Ronald Shiner as Pug. Tommy. Val, vinga, prioritza això. Val, d'acord. Sí, fer saltar l'alarma. No tinc... Ara, no tinc per obrir. Quina putada. Attention all personnel. The movie tonight will be Bulldog Sees It Through. This brilliant mystery story... Val, què em penseu del joc? Perquè de moment... L'història m'està molant. What? Alright, here goes. Ah, doncs ho he fet bé. Ah, va. Attention! Oh, for fuck's sake, Ollie. He knew it was alarmed, didn't he? I bet he bloody knew. How do I get out of here? I don't need to jump over the fence from this side. I've got to get back to the general secret hatch. That's my way out. Sí, és el millor. Perquè entenc que tots vindran cap aquí i jo estic aquí al mig. És mal lloc per estar, Randur. No ho veus? No es pot apagar l'alarma o algo? Yep. Bueno, aquell tio me'l puc pelar perquè està d'esquena, però no sé si hi ha més per allà. No sé on estan, però... Ara es mou, cabron. Va, mira a l'esquerra, mira a la dreta i fa la tonteria d'això. Please don't make a fuss. No sé què tal jo, aquesta... Ralph, you're not a bloody mule. Pick what you can carry easily. Merda. Joder, mal moment per fotre això, eh? Collons. Menys alguna cosa, va. Pastís. Això ho tires. Carne cruda. Té la pinta de podrir-se. Això no, això tampoc. De fet, tinc molt pes a sobre. Jo és que està molt fet malbé o... Això ho tiro. Doncs ap, encara et pesa molt. Molt bé. Aquesta a la merda també. No veig. Està a l'altra banda. Val. Joder, col·lega, quin susto m'has pagat, cabron. Merda. Què faig aquí encara amb la puta branca? We beat you once, we'll beat you again. Va, ataca'm, cabron. Come back for another beating. They're here. They're back.
It's stuck! It's finally stuck! We beat you once! They're here! They're back! Come back for another beating! Joder, colega! És que és difícil, el puto combat. Me foten molt. Go back to Germany, you swine! A més, si tingués una arma com la seva, no es podia triar l'arma? Oh, I hope it's the Jerry's. Please, let it be there. Bueno, no lo veig, però... On està la puta planta, aquí? Bueno, sembla que ni... Que volta ha deixat de veure'm. Que raro. Mira, almenys que m'equipi alguna cosa decent, tio, perquè, joder... Bueno, i m'estic desangrant una mica. M'ho posava. Està mirant cap aquí, l'home aquell. Què vostros puestos? Seran capullos? Bueno, almenys l'arma ja no sona. Sí que sona, sí, de fons. No sé si la sentiu, però se senta molt lluny. Apa. No hi ha soldats, no sé on estan. Mira, hi ha un. Aquí hi ha. Joder, podia anar per cap aquí, ja. Hòstia. Una granada. Recordeu aquell tio fa uns quants episodis que m'ha tirat una granada? Jo també vull fer això. I ara què? Hauria d'anar per l'altra banda, doncs, no? Aquest tio l'està mirant massa, de fet. Joder. Bueno, va. M'ha vist o no m'ha vist aquell? No m'ha vist, bueno, m'ha vist però no m'ha vist. Aquí darrere hi ha un altre. Joder, que estan tots aquí o què, tio? Potser puc passar per aquí darrere. Ui. No, amb aquest s'ha d'evitar, sembla. Passo per aquí. No sé si puc, però... Hi ha un tio aquí darrere, també. Tinc gana. Això és un no parar, eh? És una espècie de menja tota l'estona, beu tota l'estona.
Carne cruda, paso. Bueno, crec que el truc és córrer tota l'estona, fet per arribar ràpid. Com ara. Està ple de bitxos. Hòstia, santa. Ole, Déu meu. Cap aquí vas, tu, Arandur. Oh, puta merda. Papier mâché tanks, newspaper and fucking glue. Right, now if I can make it back to Ollie alive, he'll help me get out of town. Assuming that wasn't another lie, it's per aquí o es per allà. Won't be a conversation at all, will it? Una campana darrere. És cap allà, la quinta forca. Bueno, pues habré de tornar, ¿o qué? En fi. Oh, per aquí és on estava el tio aquell. Aquesta campana, no, no és una campana, això. Sí, és on estava el tio aquell. Sí. Pues ir a cap allà. Joder, Arandur, et perds, home. Bueno, per aquí tampoc sé si era, eh? No, això no em sona. Us sona a vosaltres, això? Oh, shit! Hi ha algú aquí? Han d'haver-hi guàrdies aquí. Això no sé què és, però... Jo crec que hauria de tornar a anar cap allà igualment, perquè... En principi, si anar cap allà és perquè he de tocar la campana de l'entrada, etcètera, etcètera. Bé, que això no sé què vol dir, això, però... Alguna cosa d'interès, no serà. Collons. Bueno, almenys hem fet aquesta missió. Attention all personnel. To allow time to prepare the mannequin, bayonet practice has been rescheduled for 0900 hours tomorrow morning. Ve o no ve? No l'he perdut, ha tornat a marxar o què? Oh, merda. Bueno, potser el pillo, potser no. Joder. Gairebé es torna a girar, eh? Aquest tio. I'm sorry, but... Tenia una missió amb ell, una guardada ben grossa. La primera mort, crec, que era aquí. Mira, aquí hi ha... Hòstia. Què ha passat? No, aquí hi ha herba que flota, eh? Però... Farem com si no haguéssim vist. Va, anem per aquí. Aquí espero que no hi hagi més soldats, que no hagin despertat ni res. Nope. Guai. Això és un tio?
Ah, però és a dia ja. Per tant, a priori. Well, nothing lasts forever, does it? You'd be amazed what people throw into the bins. D'acord, m'és igual, també tu. Have you been sleeping all right? The puppies have a thirst on them, you know. Mel, d'acord. Tot molt interessant. Pie, apple pie. Hey, go away! Per què? Joder, col·lega, però... Hòstia, diu, quin tios més imbècils. Pues ara, ara... Són molts. Oh, merda. És a dir, és el seu banc o algo així o què? Bloody hell. Oh, bloody hell. Uf, estàs vell, eh? Vale, ja està. Almenys he anat per la banda correcta. O m'he allunyat molt, no sé, o he anat per la banda correcta. Però és una merda, eh? Perquè estava parlant amb gent i tal, estava tranquil per allà. I de volta s'han girat i, tu... Propietat privada, tio. No sé, col·lega, és un puto banc del carrer, cabron. Ja ves, com molt... No sé, tio. Molt kinky. Necessito granades. I les necessito ja. Apa. Young Artie, come on up. Gràcies. Ai. Què, són armes? Has agafat armes? Què has agafat? Tenia casa més xula, eh, per això, tenir-la per tu mateix, arreglada i bé i tal, però... Seria xula. Bueno, això no ho heu vist. I si ho heu vist, no ho heu d'explicar mai a ningú. En fi, a vegades em passa, eh, sobretot amb aquest joc, perquè he vist, el tema de gravetat és curiós. Perquè surts un lloc i el primer que fas és caure't. Ai, espera, potser que faci servir la palanca per pujar. Això que no has pitjat. Què, per aquí sí que puc o...? Val, aviam. On està el cabron? He fet una banyera. No puc passar, entenc que em rebrà ell o algo, no sé. Ara. Bueno. That's a fair bit of Christmas there, isn't it? Did you know the power switch was alarmed? They're all quite mad, you know. Sometimes I think they want the Germans to come back. Did you know the power switch was alarmed? It's a shame of it, you see. They want another go. You bloody knew! How would I have known that? For fuck's sake, Artie, times are hard, but you and I go back a ways. The tanks were hollow, Ollie. What's that? It's tank armor. The tanks, they're made of papier-mâché. We could have fought them if they didn't really have tanks. No. I wouldn't have given them Percy and the others. You're all up. I wouldn't have had to lie my way off that train. Oh, my God. I lied my way off that train. I wasn't too old to go. You don't forget a thing like that. Didn't you hear me? I convinced the Germans they had my birthday wrong. And if it was only me, I'd just take my happy pills and sleep through the end of the world. But I promised. I promised Percy I'd keep him safe while we were in Germany. You promised to help me get to the bridge. The one in the parade? On Apple Home? How would you even get to it? You can't even go to Maidenholm. They shut that bridge down last week. No. You're right. You're always right. Ever seen one of these?
What does it do? Haven't the foggiest. But supposing you took this to the bridge to Maidenholm, and supposing you told the bobbies you were there to fix the bridge works, it might enhance your credibility. And from Maidenholm, I can get to Appleholm. And Appleholm has the only bridge out of Willington Wells. See? Easy peasy lemon squeezy. Well then, see you on the other side. I'd rather doubt that. Adieu, Artie. Good luck. Oh, Oli. Ai, bé, doncs deixem aquí l'episodi, entenc, em temo, perquè després de fotre'm la gran hòstia, m'he donat compte que portem 25 minuts d'episodi. Tanca la porta, que cabron. Portem 25 minuts d'episodi i ara segurament m'estamparé també, per tant. Ja esteu, si us ha molat l'episodi, compartiu-lo, fiqueu un m'agrada ben maco, deixeu comentaris, podeu subscriure també si voleu. I fins una altra. Adeu.